Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem del Navegant, de Joan Lluís Lluís, publicat per Proa. El protagonista d'aquesta novel·la, la Siscla, té l'estranya capacitat d'aprendre una llengua només sentint-ne dues paraules. Aquest prodigi el determina per tota la vida. Quan de nen el descobreix, és una criatura desnerida i d'aspecte malaltís que vomita cada vegada que el seu cervell assumeix una nova llengua. Amb el temps, però, cada nou aprenentatge d'una llengua l'enforteix. Nascut a Perpinyà a mitjans del segle XIX, la Siscla emprèn una vida d'aventures a partir del moment en què un senyor que viatja de poble en poble fent volar un globus aerostàtic en les fires, se l'emporta per presentar-lo al seu germà, que, curiosament, té la mateixa capacitat per aprendre totes les llengües del món amb només sentir-ne unes paraules. En Joan Lluís Lluís ens conta en aquesta obra una aventura en què el protagonista coneixerà la duresa de la repressió de l'estat francès contra els comuners que durant la guerra contra Prússia prenen el control del poder. Després de mesos en presons i de sobreviure entre homes deshumanitzats, el desterren a Nova Caledònia, on viurà de primera mà el sistema de genocidi cultural i físic dels indígenes de les terres colonitzades. Com a novel·la d'aventures, El Navegant és un d'aquests textos que no pots deixar. Cada capítol et fa frisar per saber com continua la vida d'aquest prodigi i per saber cap on el portarà el destí. I d'altra banda, és també una mena d'elogi cap a totes les llengües del món.